Molt bé, doncs ja acabem. I ara ha arribat el gran moment de rebre el nostre alcalde. L'Àngel Camacho, que encapçala la llista d'alternativa d'Esquerres de Cornellà. L'Àngel és estudiant de Filologia Catalana i va ser escollit regidor en les eleccions del 2015. Durant aquests 4 anys, ell ha estat un puntual per a la nostra candidatura. Un treballador incansable, capaç de fer-ho tot i d'estar implicat a tot arreu. Gràcies. I em quedo aquí, gràcies, perquè la Mary ja ha repartit agraïments i poc més podíem dir. Podem, bé, per fer una intervenció breu per acabar un resum de quin és el nostre projecte, de què venim a fer, de què hem fet aquests 15 dies. El que hem fet en aquesta campanya tan intensa doncs és explicar el nostre projecte, hem fet arribar el nostre programa, hem estat retent comptes de què hem fet els darrers 4 anys i una de les idees principals que hem traslladat és que quan hi som passen coses. Per primer cop en 40 anys hem plantat cara al PSC neoliberal, clientelari, autoritari i hem plantejat un model de ciutat alternatiu. Hem estat el grup que ha fet més mocions, hem fet arribar 13 revolts com els que teniu a les cadires i teniu també allà darrere a cada casa per explicar el que passa a l'Ajuntament. Els hem denunciat la transparència davant la seva absoluta opacitat. Hem fet fora l'assessor ultra de Ciudadanos, que casualment ara es presenta amb Vox. I els hem posat molt nerviosos, perquè per primera vegada algú els ha dit les coses clares. Per primera vegada algú ha anat als plens amb propostes, perquè expliquem absolutament tot, perquè som coherents i perquè diem la veritat, i em vull quedar amb això. Diem la veritat, sempre, absolutament sempre. Perquè altres només saben fer política amb la mentida. I l'altre dia, de fet, el debat que vam tenir, doncs tothom feia propostes molt boniques, semblaven fins i tot comunistes, anticapitalistes, i el que vam fer va ser posar-los al mirall davant la cara, com hem fet a cada ple. Vam explicar com darrere d'aquests discursos tan atractius i tan semblants, al darrere hi ha unes pràctiques, hi ha unes votacions, hi ha una política antisocial, i es van posar nerviosos, perquè els molestem, perquè no entrem al seu joc, perquè no entrem al seu paripé. Vam ser els únics en aquell debat que vam aportar informacions contrastades i la resta, en comptes de contraposar el seu model de ciutat al de l'actual govern, van preferir atacar-nos a nosaltres, perquè els fem por, perquè saben que els seus privilegis perillen. I durant aquests 4 anys també han estat amb la cantarella, molt recurrent, de que som de la CUP. I com si amaguéssim alguna cosa, no deien res més, la CUP, cap argument. Deien que darrere d'aquesta cosa, que és alternativa d'esquerres, compta que hi ha la CUP. I fins i tot un dia el portaveu del PP, per dir això que es diu en una síl·laba, que és la CUP, va fer una perífrasi molt estranya i deia compte perquè dins d'això d'alternativa d'esquerres potser hi ha alguns membres que no sé si són militants, però compte que són simpatitzants de la CUP. Es veu que els simpatitzants, suposo que vosaltres sou simpatitzants com a mínim de la CUP, sou perillosos. Perquè feu nosa, com deia, com explicava. Perquè teniu consciència i podeu canviar les coses amb les vostres accions. Perquè teniu un vot que podeu fer servir diumenge per transformar la realitat d'aquesta ciutat. Perquè podeu parlar amb les vostres veïnes, perquè podeu parlar amb les vostres companyes de feina, perquè podeu parlar amb les vostres famílies i convèncer-les perquè poden confiar en un projecte com aquest. Perquè la gent que va en aquesta llista ha d'entrar a l'Ajuntament. Perquè la gent que va en aquesta llista defensarà els seus drets i lluitarà per unes vides dignes per totes les cornellanenques. Gent que va en aquesta llista, que els demanaré ara que pugin a l'escenari, gent que m'acompanyin, si us plau, en aquest tancament de campanya, gent com la Meritxell Romans Escuixart, David Colomera Pizarro, Sílvia Carmona Vidal, Germà Martín Muñoz, Olga Hernández de León, Manolo Pinillo Rodríguez, Jura Litkovich Konstantinovski, Vidal Aragonés Pizarro, Isabel Gabot Torres, Sergi Torrico Benso, Ana Jiménez García, Germán Medina Martín, Esther Estruqui, Pep Sor Cuscó, Esther Fabregat La Puente, Pere Rodas Guerra,
Marta Moral Soto, Sergi Escoda Valla, Antonia Mondejar Hernández, Iván Tesoro González, Sara Cardoso Rodríguez, Noel González Liébana, Aurora Rodríguez Pérez, Jordi Molina Rillo, Ángeles Martín Grados, Marxa Martín Soro, Adela Herbasmota, Ezequiel Escribano Orozco, Frederic Ferran García, Isabel Cuixart Rovira, Diego Carmona Reina. Són gent compromesa, són gent implicada a la ciutat, són gent de les AMPAs, són gent del Casplai, són gent del món cooperatiu, no són professionals de la política, són gent que es guanya la vida amb la seva feina, són bibliotecàries, són bombers, són mestres, són missatgers, són dissenyadors, són estudiants, són precàries, són gent que lluita els 365 dies de l'any per unes vides dignes, pel dret a l'educació, pel dret a l'habitatge, per la cultura popular. Són gent, com dèiem abans, que no li deu res a ningú, ni a la banca, ni a les grans empreses de l'IBEX, que no depèn de la cadira per sobreviure. Gent que només es deu a les persones d'aquesta ciutat, a gent com vosaltres. I són sobretot, i amb això acabo, gent que es mereix la vostra confiança, gent que es mereix que fins al diumenge ens ajudeu a explicar el projecte, ens ajudeu a combatre les mentides, ens ajudeu a consolidar aquesta alternativa d'esquerres, perquè cada vot compta. Cada vot compta perquè el darrer regidor no se l'emporti l'extrema dreta. Ja vam aturar la Plataforma per Catalunya i ho tornarem a fer. Cada vot compta per seguir la nostra feina, per seguir fent el revolt i seguir explicant què passa. Cada vot compta per plantar cara al PSC neoliberal, clientelar i autoritari. Cada vot compta per entrar amb tota la força a l'Ajuntament i fer possible una majoria alternativa. Cada vot compta perquè el sobiranisme i les esquerres no tornin a regalar la ciutat a Belmont. Aquest 26 de maig omplim les urnes de lluita i dignitat. Visca la classe treballadora, visca la lluita feminista, visca la república i visca Cornellà! Los que los creadores del hospital y las historias y los que les importa ver la vida y no la gloria simplemente entra en el que de persona pasa de la resistencia son la vez de la revolta. Atreviste a hacerte guaraní que va a verte, seguir la furia que está no para las verdes, tira el camino seguimos siempre para cuidarte. Atreviste a comenzar a liberarte, atreviste a descender de ponte a tu celda, seguir viva con tu nave en la tempesta, para no tocar sin mi resta más que mate. Atreviste a comenzar a liberarte. No tengo miedo, mi corazón está prendido fuego. Salto y me despego, hablo, grito, corro y llego. Soy una llaga en la punta de la lengua de este nombre no se apunta con la vara de su dedo. Siempre recién llegada, fiesta, suelta la quemada, presencia receptiva de la gigante pasada. Siempre la manada. Atrevirte a hacerte guaraní que no aprende, seguir la furia que caló para los ganes. Triaca, mi seguimos sin mentalidad. Vale, ara ja hem acabat aquest acte, però ara continuarem aquí amb el sopar. Podeu agafar, és a la voluntat, tenim també beguda, com s'ha comentat abans, la Cornèlia, i abans de les 12 que acabar aquesta campanya sortirem a fer la darrera encartellada. Com us dèiem, us demanem que ens ajudeu a explicar-nos durant aquests 2 dies que queden. Teniu fulletons que podeu repartir, que podeu fer arribar a companyes i a familiars i ajudeu-nos a entrar amb molta força aquest diumenge a l'Ajuntament. Moltes gràcies.